Bon dia, benvingudes, benvinguts a la cinquena i, de fet, darrera jornada de l'Escola d'Estiu de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona. Donem pas ara a la gerenta de Serveis d'Igualtat i Ciutadania, l'Helena Lladós, que ens situarà en el context la importància de l'estudi que durant la sessió d'avui, durant aquesta primera sessió de la jornada, els presentarem. Helena, bon dia, benvinguda. Bon dia, moltes gràcies, Núria, i benvingudes i benvinguts tots amb aquesta darrera jornada, com deia la Núria, de l'Escola d'Estiu, la 32a Escola d'Estiu de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social, on hem parlat de transformació social des de polítiques innovadores. En aquesta darrera jornada i en aquesta primera sessió posarem el focus en les polítiques culturals inclusives i seguirem al llarg del matí parlant de polítiques comunitàries i d'inclusió social amb diferents mirades, des de l'envelliment actiu i l'atenció al sensellarisme. I finalment tindrem la cloenda de la conferència final. Bé, comencem doncs, com us deia, amb aquesta conferència,
que, com sabeu, porta per títol Les accions culturals en les polítiques d'inclusió social de la mà d'en Nicolás Barbieri. Amb aquesta conferència volem, i amb ell volem posar en valor la cultura com un element bàsic i essencial per a la inclusió social. És a dir, la cultura com a instrument per a la creació de relacions i d'intercanvis entre persones i facilitadora de vincle amb els elements simbòlics i patrimonials dels entorns de proximitat. Des d'aquest plantejament, el dret a la cultura implica que totes les persones tenim dret a accedir, gaudir i participar en la vida cultural de la nostra comunitat. Accedir, gaudir, però també contribuir, participar activament en el desenvolupament i la gestió cultural, així com també en la creació i la innovació cultural. Així doncs, entenem la cultura no solament des d'una vessant, no?, més de consumidors i consumidores, sinó també com una des de la participació activa, la decisió i la creativitat. També entenem el dret de cultura, que és quelcom més ampli, no?, que abasta diferents aspectes com poden ser l'educació, la formació al llarg de la vida, la llibertat d'expressió, la protecció del patrimoni cultural, la inclusió, etc. Així doncs, amb aquesta conferència el que volem posar és l'accent en aquelles actuacions culturals que es desenvolupen a escala local. I en aquest sentit volem posar l'accent també en el potencial de les actuacions culturals municipals com pràctiques facilitadores d'aquests processos d'inclusió. Mitjançant el desenvolupament cultural comunitari, la ciutadania troba a través del llenguatge creatiu possibilitats d'expressar preocupacions, d'expressar neguits, d'exposar idees, de posar-les en comú, generar vincles i, al mateix temps, sensibilitzar, fer aquesta tasca de sensibilització cap a tota la societat. Així doncs, creiem que és necessari que les polítiques culturals tinguin una finalitat social, inclusiva i comunitària per promoure la participació de qualsevol persona en el seu entorn sociocultural. I en aquest sentit, precisament, prenen rellevància els equipaments socials i culturals de proximitat. Ens preguntem, i en aquesta conferència esperem tenir respostes també, no?, quin és el potencial d'aquests equipaments culturals per generar més cohesió social. Estem pensant en biblioteques, estem pensant en museus, estem pensant en casals, en centres cívics. Com es pot generar empoderament, benestar emocional i vincle social mitjançant el desenvolupament d'actuacions culturals en aquests espais, en aquests equipaments. I també, en aquest mateix sentit, com no pot ser d'una altra manera, l'espai públic, places, carrers, parcs dels nostres pobles i ciutats, com aquest element clau també per desenvolupar projectes culturals i comunitaris que tenim a l'abast les administracions públiques i que tenen per objecte la inclusió social de la ciutadania. Ens preguntem també, com i amb qui fer-ho. Finalment, un altre aspecte que també volem ressaltar i trobem rellevant en termes d'inclusió i cultura fa referència amb la igualtat a l'accés a la cultura. Posem de manifest les desigualtats en l'àmbit de renda, en l'àmbit de la salut, en l'àmbit de l'educació, en l'àmbit del gènere, però també hem de posar en valor i en el focus l'accés, les desigualtats d'accés que existeixen també en l'àmbit cultural entre la població. Per tant, la voluntat d'aquesta primera sessió d'avui és que aquesta sessió, aquesta conferència, ens ajudi a reflexionar sobre totes aquestes qüestions, que ens aporti elements per incorporar aquestes actuacions culturals als plans locals, als plans i estratègies municipals d'acció comunitària inclusiva, uns plans i unes estratègies que tenen una trajectòria als municipis de la província de Barcelona, una llarga trajectòria i que venim acompanyant des de fa temps des de l'àrea d'igualtat i sostenibilitat social. Volem ressaltar finalment aquesta potencialitat de generar vertebració social, vincle i intercanvi entre les persones, enriquint així aquest capital relacional dels nostres territoris, que són cada cop més diversos, i alhora reduir les desigualtats existents en matèria de drets de ciutadania i de drets culturals. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, senyora Lladós. Ho deia ara mateix l'Helena, durant aquesta sessió parlarem de les potencialitats de transformació social que té l'acció comunitària, posant especialment en valor totes aquelles intervencions i polítiques públiques que es desenvolupen en
i amb la comunitat. Començarem, també ho deia l'Helena, amb una conferència en la que es presentarà una anàlisi de les actuacions culturals municipals com a pràctiques facilitadores de processos d'inclusió, gràcies al seu potencial de transformació i de dinamització social i comunitària. Els presento el conferenciant d'avui, és el senyor Nicolás Barbieri Mutis, és professor agregat de la Universitat Oberta de Catalunya en l'àmbit de la gestió cultural. La seva recerca es centra en l'anàlisi de les polítiques culturals, dels drets culturals i les desigualtats socials en el seu exercici. És autor, entre d'altres, del blog ubicarse.net. Ara mantindrem aquest diàleg, escoltarem el senyor Barbieri i els darrers 10 minuts de la sessió d'avui, el que ens portaran fins a 11:45 del matí, obrirem el xat per poder traslladar al senyor Barbieri totes les consultes, tots els comentaris que ens hàgiu fet arribar durant la sessió. Per això us convidem a fer ús del xat per anar aportant les vostres preguntes, comentaris, suggeriments mentre escoltem el senyor Barbieri. Senyor Barbieri, bon dia, benvingut. Hola, Núria, bon dia. Li faig una primera pregunta que d'alguna manera en són dues o tres en una i que venen a reforçar totes aquelles reflexions que també en forma de pregunta doncs, ja d'alguna manera o d'inquietud ens traslladava la senyora Lladós en la seva benvinguda. Senyor Barbieri, si entenem el concepte d'inclusió social com participació plena i igualitària de qualsevol persona en la societat sense importar la seva condició o la seva circumstància particular i si desenvolupar polítiques d'inclusió social consisteix en garantir que les persones tinguin els mateixos drets, les mateixes oportunitats i accés a recursos i serveis necessaris per aconseguir una plena integració, quines actuacions pot desenvolupar l'administració local per tal de garantir precisament la cobertura d'aquest dret a la cultura per a totes les persones? I també li volia demanar per començar la seva intervenció que centrant-nos en allò local, que és el que ocupa doncs, la majoria de les persones que ens estan seguint aquest matí, quina és la responsabilitat i quines competències té l'administració local per poder fer efectiu aquest dret? Moltíssimes gràcies, Núria. No són preguntes senzilles, per tant, ho vam preparar prèviament i vam mirar la possibilitat també de compartir amb vosaltres algunes imatges, algunes dades que tenim sobre recerques prèvies que ens ajuden, bàsicament, a intentar donar una resposta el més rigorosa possible. Tot i això, el que voldria era, abans començar, agraïm evidentment a l'Helena, a tu, Núria, per la presentació i en general a tot l'equip de l'Escola d'Estiu de la Diputació i de l'àrea. Una primera reflexió abans d'entrar en la presentació és que estic molt content de poder estar aquí per compartir amb persones que d'alguna manera o altra formen part de l'àmbit de la cultura i de les polítiques culturals, però que potser específicament no treballen en una àrea que se'n diu cultura. I això jo crec que és molt important, perquè d'entrada és un primer pas endavant per construir polítiques culturals en la línia del que tu em preguntaves. No? És a dir, les polítiques culturals no són només les polítiques que desenvolupen les institucions culturals, com tampoc la vida cultural passa estrictament o només en les institucions que s'anomenen culturals. Per tant, això seria, diguem-ne, una primera reflexió que em posa molt content poder estar aquí perquè realment crec que l'única manera d'afrontar un problema integral i complex com la desigualtat social i també la desigualtat cultural és treballar de forma transversal, de forma plegats i plegades, entenent que la resposta no pot ser una resposta sectorial, una resposta departamental, no? Sinó que ha de ser una resposta al més també integral i complexa possible. Això no és senzill, però molts de vosaltres esteu treballant en aquesta línia. Sí que presento, sí que us comparteixo la pantalla per fer una breu presentació i en tot cas, aneu dient, aquí. Si ho veieu bé o si hi ha algun problema, m'ho comenteu. Val? Aquí. Doncs, el que us deia. Bé, jo vinc del món de la universitat i del món de la gestió cultural. Soc professor de la UOC i estic molt vinculat al màster de gestió cultural, però sempre he intentat treballar des d'aquesta mirada que us compartia, que us deia prèviament, no? De la política cultural com una política que ha d'estar vinculada amb problemes que no són només culturals i que també ha de treballar de la mà d'altres àrees o d'altres polítiques o d'altres
maneres d'intervenir, altres àmbits d'intervenció en la nostra societat. Val? I crec que un dels exemples més clars, ho dic també per si a algú li interessa després ampliar el coneixement sobre el que us pugui explicar ara, és una recerca que vam fer justament amb la Diputació de Barcelona i amb, en concret el Centre d'Estudis i Recursos Culturals, que li vam anomenar l'equitat en les polítiques culturals. I va ser, en particular, això que em preguntaves, Núria, les polítiques culturals locals. Val? I aprofito per tornar a agrair l'oportunitat també de fer aquesta recerca, perquè la vam fer en col·laboració amb els municipis de la demarcació de Barcelona, 4 municipis, Sabadell, El Prat, Igualada i Tiana, que ens van ajudar a fer la recerca. És a dir, els propis tècniques, professionals de l'àmbit de la cultura van fer de recercadors, recercadores, en el marc d'aquesta recerca que van fer conjuntament, i creiem que això s'ha de posar en valor. Us explico algunes de les coses que estan d'alguna manera vinculades a aquesta recerca i que poden ajudar a respondre la pregunta que ens feia. Mireu, aquesta és una frase que ens va dir, espero que moure això, així la podeu veure, una frase que ens va dir un adolescent del Prat de Llobregat, val? I es referia a un equipament que potser coneixeu, que és el Cèntric, que és un equipament que té una biblioteca, un auditori, un arxiu, unes sales d'estudi, un bar. Val? Aquest adolescent, en el marc de la recerca que fèiem també en col·laboració amb gent jove d'aquestes ciutats, ens deia, el Cèntric és un lloc on anar si no saps què fer. El Cèntric és un lloc on anar si no saps què fer. Això és molt interessant. Per nosaltres va ser molt interessant perquè què estava passant en aquest equipament quan van fer la recerca? Més enllà dels serveis que us explicava, no? Una biblioteca, un auditori, una sala d'estudi, en aquest equipament hi ha vestíbuls, espais comuns, passadissos, fins i tot, com veieu aquí en la foto, està obert gairebé a una plaça que té al costat, i en particular la gent jove del Prat, gent molt diversa que no s'acostuma potser a apropar alguns dels nostres equipaments, després us ensenyaré dades en aquest sentit, però dic, la gent jove d'aquesta àrea del Prat utilitza diàriament aquests vestíbuls, aquests espais comuns, aquests passadissos, aquests espais més oberts i no tan, per dir-ho d'alguna manera, reglamentats, els utilitza perquè els considera un espai còmode, uns espais segurs, uns espais on fan les seves pràctiques, que ells entenen com a culturals, que són estudiar, trobar-se, parlar, fins i tot escoltar música, connectar-se a internet, evidentment, i d'alguna manera això és la seva vida cultural, no? És part de la seva vida cultural i aquests adolescents així ho identifiquen. Què passa? Que amb això, no? Amb aquesta vida cultural també apareixen, no? Conflictes. Per què? Perquè bueno, aquests joves utilitzen l'equipament potser d'una manera que no estava prevista per aquest equipament i no és una manera reglamentada, no és una manera organitzada. I per tant hi ha moviment, hi ha sorolls, fins i tot algun mobiliari que potser es trenca alguna vegada. I què passa? Que, bueno, d'alguna manera les persones, els professionals, vosaltres, heu de gestionar aquest conflicte, aquesta situació de tensió entre diferents persones usuàries d'aquests equipaments per, d'alguna forma, també aprofitar aquesta situació de conflicte i de tensió per obrir oportunitats de participar en la vida cultural i, com deia també, no?, l'Helena, de generar espais de connexió, vinculació, cooperació, col·laboració entre gent diferent, entre aquesta gent adolescent i altres usuaris més, si voleu, clàssics de tota la vida dels equipaments culturals. Per tant, crec que aquest cas del Prat és un cas molt significatiu perquè la ciutat del Prat, sabeu, no escapa a les dinàmiques de segregació, de desigualtats urbanes, i aquest tipus d'equipaments, aquest tipus d'institucions, intenten d'alguna manera abordar aquesta situació de segregació no només amb una programació cultural molt clàssica i tradicional, sinó també, una mica, no?, en paraules dels propis professionals d'aquest equipament, generar espais per no fer res en concret programat. És a dir, espais per viure culturalment el que tu consideres valuós, però no perquè algú et digui què és el que has de fer específicament. Per tant, es combina, no?, una política cultural, i intento en aquest sentit començar a donar resposta al que em demanàveu, una política cultural, si voleu, tradicional i clàssica, i que té valor, que és programar una activitat, una conferència, un concert, un espai com un club de lectura, amb, no?, aquest tipus de programació, amb altres tipus d'espais,
amb una visió més, si voleu, diferent, que és la de generar espais perquè la gent s'hi trobi, perquè la gent faci la seva vida cultural de forma més o menys espontània, atenent el conflicte que això pugui generar, intentant obrir oportunitats i reconeixent les capacitats que tenen les persones, en aquest cas les joves, per també desenvolupar la seva pròpia vida cultural. I sobretot, utilitzant o fent servir o tenint en compte que aquesta gent jove moltes vegades no s'apropa, no se sent interpel·lada per la programació cultural que desenvolupem de manera més tradicional. Jo crec que, de fet, aquesta doble mirada és interessant a l'hora de poder pensar en polítiques que tenen a veure amb drets culturals. I també en aquesta recerca, i crec que l'Helena una mica ho anticipava, nosaltres el que vam voler centrar-nos és en, no només, com podeu veure en aquesta il·lustració, no només la participació cultural com a accés, que és molt important, evidentment, com a accés, com a assistència a activitats culturals, que altres institucions, organitzacions, col·lectius generen. No només la participació en termes d'accés, sinó en tres altres dimensions que crec que també l'exemple que us donava té molt a veure. No? Una segona dimensió és tot el que té a veure amb la participació en termes de pràctica cultural, és a dir, pràctiques que ens permeten crear, que ens permeten contribuir, que ens permeten formar-nos en l'àmbit cultural i creatiu i artístic, i pràctiques que en definitiva també ens permeten expressar-nos. En aquest cas dels adolescents del Prat crec que va molt, molt també en aquesta línia. No? Després hi hauria una tercera dimensió, de la qual parlem poc quan parlem del dret a participar en la vida cultural en un municipi, en una ciutat, que és la participació en termes de comunitat, és a dir, el poder formar part d'algun col·lectiu, entitat, no només formal, sinó potser col·lectius molt informals, espais com aquests que us explicava prèviament, on els adolescents es troben i fan vida cultural, comunitària i col·lectiva. Això també hem de tenir-ho present quan fem política pública, quan fem política social, quan fem política cultural, que també el dret a participar és dret a participar de forma col·lectiva. Sí? I per últim, tot el que té a veure amb la participació en termes de poder formar part de la governança, no? D'una ciutat, de la governança d'una acció cultural municipal, no? O una acció cultural local. És a dir, poder dir la teva sobre com vols que sigui l'equipament, sobre com vols que sigui el Prat, com vols que sigui l'acció cultural que fa l'Ajuntament, per exemple, en aquest equipament que s'anomena el Cèntric. Val? Per tant, tot el que té a veure també amb poder influir, no? En les decisions clau sobre cap a on va la vida cultural en un municipi. I recordeu, insisteixo molt en la idea de participació i en la idea de vida cultural. Veureu que parlo menys, diguem-ne, no parlo només d'accés i no parlo només de cultura. Parlo de participar i de vida cultural, que crec que són conceptes que, no, excedeixen, van més enllà de la mera idea de consumir o accedir a la cultura en majúscules o la cultura en termes, si voleu, de cultura que s'anomenaria legitimada, no? En termes més acadèmics. Deixeu-me només que us doni algunes dades perquè crec que d'això també va donar resposta, és a dir, entendre el problema o els problemes públics que tenim com a societat per poder, d'alguna manera, no equivocar-nos quan perfilem o quan imaginem polítiques de resposta. Val? Ahir justament vam fer la presentació d'alguns dels resultats principals de l'enquesta de drets culturals de Barcelona, en aquest cas desenvolupada per l'Institut de Cultura de Barcelona, per l'Ajuntament de Barcelona, i en la qual vaig poder formar part i soc membre de l'equip impulsor des de la universitat, no? Però sí que és una experiència que ens ha semblat molt, molt rellevant perquè hem justament intentat aplicar aquesta mirada no restringida, no anèmica, si voleu, de la vida cultural, sinó intentar copsar la diversitat de maneres de viure la cultura en una ciutat. I com això també està condicionat per importants desigualtats. Mireu, què vam fer? Vam intentar analitzar, vam intentar fer l'enquesta, i crec que ho vam aconseguir, a partir de el que és la distribució, no, dels recursos econòmics de la renda en termes dels barris de Barcelona. I per això a l'esquerra teniu, no, el mapa de la renda familiar per barris de Barcelona, i veieu com hi ha una concentració en els colors més blaus de la renda més alta, i després
com això canvia en funció també de la distribució dels barris. Nosaltres vam fer justament, vam reproduir a l'hora de fer l'enquesta, aquests tres tipus de barris. Rendes de, molt baixes i baixes, seria un primer grup, rendes mitjanes i rendes altes i molt altes. Per què us ho dic això? Perquè ara us presentaré dades en funció d'això i crec que us explicaré, o insistiré molt, en una idea que és la importància del codi postal. La importància del barri, del territori, si voleu, per ciutats que no són tan grans, la importància del territori per als nostres drets culturals i per a l'elaboració de polítiques de resposta en aquest sentit. Mireu algunes dades que crec que ens posen de relleu on és el problema, on hi ha el problema i on hem d'intervenir. Al barri de renda baixa s'hi acumulen, com sabeu, situacions que dificulten moltes coses, però també dificulten la vida cultural. Dificulta l'exercici del dret a participar en la vida cultural. Si preguntem per assistència habitual, l'assistència que es fa de forma sovint, activitats que nosaltres, no? O que l'acadèmia, que la universitat denomina cultura legitimada, les que podeu imaginar ràpidament, no? Anar al teatre, concerts, al cinema, exposicions, a institucions, mireu com aquestes pràctiques, si ens anem als barris de renda alta, no? El 75% de les persones que viuen en aquests barris de manera sovint, de manera habitual, formen o assisteixen o accedeixen a aquest tipus de pràctiques, no? Com a mínim una en aquest sentit. Però si ens anem als barris de renda baixa, això cau, aquest percentatge cau fins al 57%. Gairebé 20 punts de diferència en termes estadístics és molt, molt important. I si ho mirem per nivell d'estudis, passa el mateix, no? Les persones, no? I recordeu, no? Preguntem-nos qui va als nostres equipaments, no? Les persones amb estudis universitaris, el 80% diu que de forma sovint participa d'aquest tipus d'activitats, mentre que les persones que tenen estudis només fins a obligatoris, només el 37% de les persones diu que ho fa de forma sovint. Per tant, un primer missatge és clar, no? Hi ha desigualtat claríssima en la utilització de recursos públics en cultura. També privats, però jo crec que hem de posar l'èmfasi en la utilització d'aquests recursos públics de la cultura. I com us deia, també tenim algunes dades que tenen molt a veure amb la participació comunitària o col·lectiva. Nosaltres vam fer una pregunta, i la vam fer intencionadament, que té a veure amb la participació en entitats o en col·lectius molt diversos. Nosaltres li anomenem culturals a tots aquests, els artístics, no? Els que tenen més a veure amb la creativitat artística, però també els col·lectius més de tipus socials o fins i tot els esportius. I vam fer pregunta, no? Diferenciant el tipus de col·lectius, però vam crear un indicador global perquè per nosaltres la participació en tot tipus d'entitats, com les que aquí anomenem, és cultural i té a veure amb la vida cultural i pot tenir molt a veure amb el dret a participar en la vida cultural. Això també podeu veure que hi ha diferències, jo diria desigualtats, significatives entre barris. El barri de renda alta, el 60% de les persones participen en alguna entitat d'aquest tipus, mentre que en els barris de renda baixa això baixa fins al 50%. I també vam incorporar unes quantes preguntes, hi ha moltíssimes més dades que podríeu consultar si voleu, i aquí no tinc el temps d'ensenyar-vos, però sí que vam fer una pregunta sobre el sentiment de discriminació. En aquest cas, per raons d'origen, però també ho van preguntar per raons de gènere, raons de diversitat funcional, raons econòmiques. Però mireu com les persones, no? Quan li preguntem si alguna vegada s'ha sentit discriminada per raons d'origen en activitats culturals, raons d'origen vol dir en termes d'origen migratori, en termes d'origen del país d'on has nascut o del qual has vingut, o com tu també te sents, i les persones, no? que tenen, així ho vam treballar, no? La nacionalitat espanyola i que només tenen aquesta, és a dir, no tenen doble nacionalitat, sinó que només tenen la nacionalitat espanyola, el 5% va dir que en algun moment es va sentir discriminat. Però si ens anem a les persones que tenen nacionalitat extracomunitària, que sabem que tenen un origen migratori, aquest percentatge creix fins al 17%. El 17% de les persones amb aquest origen declara, no?, que s'ha sentit discriminada pel seu origen en les activitats culturals. Val? Per tant, creiem que és important posar de relleu aquesta qüestió de la desigualtat en tots sentits, no només en termes d'accés a l'alta o a la cultura amb majúscules. Però creiem que és important també dir una altra cosa, que si preguntem per les necessitats i per l'interès de les persones en dedicar temps a la cultura, això també es veu molt clar, que les persones que viuen en barris de renda baixa no és que no els interessa la cultura, no és que no poden o que no estan formades
per participar de la vida cultural que se'ls ofereix. És que el que els passa és que hi ha uns factors estructurals i unes institucions que moltes vegades no aconseguim interpel·lar-los. Això ho podem veure clarament en aquesta pregunta. Nosaltres preguntem, vam preguntar per necessitats culturals. Vam preguntar, i així es fa a nivell acadèmic, si la gent voldria dedicar temps o més temps a un seguit d'activitats que els vam llegir una per una. En aquest cas són, com veieu a l'esquerra, activitats de cultura que anomenava legitimada, no? Anar al cinema, concerts, insisteixo, teatre, exposicions. Mireu com en els barris de renda alta, el 70% diu que sí, que voldria dedicar més temps, però com això puja en els barris de renda baixa fins al 76%. Perquè entenem que, justament, això de dir és que no participen perquè no estan formats, no tenen els recursos culturals, no tenen capacitat per fer-ho, no és veritat. La gent voldria dedicar més temps a la vida cultural. I si ho preguntem també per activitats que podríem anomenar de cultura no legitimada, no? Que moltes vegades no legitimem com a cultura, però que forma part dels nostres drets culturals, com participar en actes tradicionals o populars, poder explicar contes en família o amb els amics i persones del nostre entorn, fer artesania, passejar per la natura o la ciutat, tot això són activitats culturals. Evidentment no són del que anomenaríem cultura legitimada o la cultura majúscules, però són activitats que formen part dels nostres drets. I aquí també els barris de renda baixa, les persones que hi viuen, gairebé el 80 o més del 80% declara que voldria dedicar temps a això, i és encara més gran aquest percentatge que en els barris de renda mitjana o renda alta. Sí? Vaig acabant amb aquesta primera intervenció perquè crec que ja toca, i resumeixo. Clar, el dret a participar en la vida cultural està condicionat per molts factors i a vegades crec que hi ha molts malentesos quan parlem d'aquest dret. Clar, és important reconèixer, i crec que les dades així ho demostren, que el nostre codi postal és més important que el nostre codi genètic. Per la qüestió de la vida cultural, i també això ho diuen molt la gent de salut pública, no? Per la nostra salut, el nostre codi postal és més important que el nostre codi genètic. Per què? Perquè sobre el barri, sobre el territori, sobre el codi postal s'acumulen un munt de factors d'exclusió que dificulten la nostra vida cultural. I crec que aquest és l'enfocament. L'enfocament no és que la gent té problemes, té un dèficit de cultura, no sap com fer la seva vida cultural. És que és al revés. És que el sistema, l'estructura en la que vivim, la societat i les nostres institucions no aconsegueixen interpel·lar i anar per sobre d'aquestes condicions que tenim en els nostres territoris. Però també és important, i així ho demostren les dades, l'entorn familiar per a l'exercici del nostre dret cultural o dels nostres drets culturals. És important el nostre nivell d'estudis, el nostre origen, l'edat i el gènere. Això, tenim moltes dades que, si voleu, en algun moment podríem compartir. És això que us deia, no? Jo no pensaria, o no pensaríem des de la visió de que no hi ha participants o que hi ha persones que no tenen vida cultural. No? Potser és que moltes vegades la seva vida cultural excedeix el que nosaltres som capaços de fer o d'interpel·lar des de les nostres institucions. Això no vol dir que hem de deixar que la gent faci la seva vida cultural i oblidar-nos d'aquestes persones. És que el que crec que el repte més important és entendre la vida cultural com un contínuum, com una continuació entre la cultura més legitimada, la cultura més, si voleu, que té suport d'institucions i recursos, tant públics com privats, i la vida cultural que passa al marge o que passa per fora del que nosaltres imaginem. I posar en relleu, posar, d'alguna manera, en cooperació aquests dos mons, no? El de la vida cultural legitimada i la no legitimada, crec que és l'oportunitat que tenim per avançar en el desenvolupament de la lluita contra aquestes desigualtats. Les desigualtats socials i les culturals, perquè crec que quan avancem en termes democràtics com a societat, avancen els nostres drets culturals. I quan avancen els drets culturals, avancem d'alguna manera o podem millorar els drets socials, econòmics, polítics del conjunt de la ciutadania. Bé, jo crec que per ara ho deixo aquí i, en tot cas, després torno a insistir en algunes coses, si voleu. Doncs perfecte. Sí que li volíem preguntar
Quina funció creu que hauria de tenir l'espai públic, entès d'una manera àmplia, eh? Tant el que són carrers, places, parcs, com el que també són equipaments públics, esportius, culturals, cívics? D'alguna manera ja n'ha parlat una mica, però quina funció hauria de tenir tot aquest espai públic en la garantia del dret a la cultura d'una manera inclusiva per cada persona i, com ens deia ara, no? També atenent a aquestes particularitats, a aquests condicionants que hi són i que són de diversa mena. Sí, ara vaig sobre aquest tema, crec que una mica he anat apuntant i justament la idea d'espai públic, el que crec d'entrada és que ens trenca amb aquesta visió departamental, sectorial i molt, si voleu, restringida i un altre cop diria anèmica del que és la vida cultural. No? I per tant, jo crec que a l'espai públic ens juguem moltes coses i vosaltres que treballeu en el dia a dia als carrers, no? La gent a partir del carrer i moltes experiències que es fan en aquest sentit ho saben molt millor que jo i nosaltres, de fet, aprenem d'aquestes persones. Torno a compartir perquè tinc algunes dades i alguna reflexió en aquest sentit que potser val la pena intentar explicar de forma gràfica. I volia començar amb una certa paradoxa. Espereu, abans de compartir us explico una experiència que hem tingut, perquè parlàvem d'espai públic i crec que és interessant recordar un cas que fa poc es va fer referència a la premsa, no sé si l'heu llegit, que era el cas de Los Ángeles, d'aquesta ciutat dels Estats Units, on el que passava en l'espai públic, en un espai públic com és el metro de la ciutat, el que passava era que davant les temperatures molt gèlides, fredes, i davant la situació d'emergència climàtica, en definitiva, el que feia la gent, molta gent de Los Angeles, era refugiar-se al metro, refugiar-se per passar estones durant el dia en el metro, estones llargues, on la gent, d'alguna manera, es quedava al metro perquè era un dels pocs espais que tenia d'acollida. I què es va fer des d'una de les àrees que gestionava el metro? Doncs van posar música clàssica al metro, però no la van posar com ens estem imaginant. La van posar a un nivell de volum molt, molt fort. Molt, molt fort. Tan fort que gairebé no es podia estar a les estacions de metro, no es podia ser-hi, perquè el que es pretenia amb aquesta utilització de la cultura i de la música, en aquest cas, era d'alguna manera desplaçar la gent que es quedava al metro de forma, si voleu, utilitzant-lo com a refugi. I una de les persones responsables del metro, el que va dir és: posem la música a un volum molt alt perquè el que volem és que el metro sigui còmode per a la gent que l'utilitza com a sistema de trànsit, però no per a la gent que l'utilitza com a espai de refugi, com a espai d'acollida. Per tant, veieu com, no? A vegades, i crec que això ho hem de dir molt clarament, la cultura, en aquest cas la música, s'utilitza, s'instrumentalitza en l'espai públic, de manera que va en contra de la lluita contra les desigualtats o de la voluntat de generar una societat més acollidora i amb espais de seguretat i amb espais públics de referència. Això us ho dic perquè crec que és important que ho tinguem molt present, aquesta dualitat o aquesta ambigüetat o aquesta paradoxa que moltes vegades és la cultura. I ara sí que torno a compartir perquè us intentaré ensenyar el cas contrari al que us acabo d'explicar, o com a mínim un exemple en aquest sentit. I no sé si hi ha entre vosaltres alguna persona de Ripollet, però... espereu que intentaré amagar això perquè se vegi millor. Però segurament algú coneix que a la Biblioteca de Ripollet existia o existeix aquest projecte que es diu BiblioSound, no? I que en aquest cas va convidar el Cor Contratempo en el moment de tancament de la biblioteca, en el moment que ha de tancar la biblioteca, utilitzar la música, d'alguna manera, no per fer fora la gent, com en el metro de Los Angeles, sinó perquè ens hi trobem, no? Perquè ens hi trobem i fem un espai, en el moment de tancar la biblioteca, un espai que també acaba sent acollidor per molta gent jove, com veieu en aquest cas, i per gent molt, molt diversa. No? I per tant, quan entenem, no?, que la música en aquest cas pot ser una oportunitat, evidentment, per formar-nos en un llenguatge, no?, com en la música, però també per trobar-nos entre persones diferents,
crec que estem utilitzant l'espai públic, perquè la biblioteca és un espai públic, i crec que aquests vestíbuls, aquests espais comuns de la biblioteca són el més semblant al carrer que tenim en una institució cultural. Doncs jo crec que aquest és un bon exemple, no?, de com la cultura també es pot entendre, potser diria més que utilitzar, es pot entendre com un espai d'aprenentatge, però sobretot també com un espai de trobada entre persones diferents, entre comunitats també diferents. Val? I deixeu-me donar-vos algunes dades en relació al que em preguntaves ara, Núria. Què va passar durant la pandèmia? També l'enquesta de Drets Culturals de Barcelona ho van preguntar. Què va passar amb el tancament dels espais culturals? És a dir, a qui va afectar més? Perquè hi havia, no?, aquesta idea que la pandèmia ens afecta a tothom per igual. Això, és, com s'ha demostrat, no és veritat. No és veritat en termes de salut, però tampoc és veritat en termes de cultura. I l'enquesta de Barcelona, el que van preguntar és quin va ser l'impacte del tancament de determinats espais culturals durant la pandèmia. I quan diem tancament, clar, ara pensem, oh, la pandèmia està molt lluny ara, sembla, però els espais estan tancats en determinats moments, no només durant una pandèmia. Per tant, penseu quan es tanca un espai tant de forma permanent com un tancament temporal o un tancament els caps de setmana, què passa? A qui està impactant aquest tancament d'espais i equipaments culturals? Mireu com, no?, les persones van preguntar, valora de 0 a 10, com t'ha impactat el tancament d'aquests espais. Les persones que van qualificar, no?, aquest impacte com 9 o 10, per tant, un impacte molt significatiu, un impacte molt gran, en el cas, no?, dels barris de renda molt baixa a Barcelona, això arribava fins al 22% de les persones que viuen en aquest tipus de barris. En canvi, en els barris de renda molt alta, aquest percentatge cau fins al 7%. Val? En els centres cívics ens passa alguna cosa semblant, com podeu veure, no?, el 22% de les persones que viuen en barris de renda molt baixa qualifiquen l'impacte del tancament del centre cívic com, no?, molt, molt gran. Això baixa fins al 10% en el cas dels barris de renda molt alta. I també van preguntar per centres de culte, de tot tipus d'expressió religiosa. I ho van preguntar en el sentit de que preguntaven per l'activitat cultural que passa moltes vegades en els centres de culte. No, no per l'activitat estrictament religiosa, sinó per l'activitat cultural, que, com sabeu, és molta. Per tant, mireu com també això ha afectat molt més en els barris de renda baixa que en els barris de renda molt alta. I sobre això tindríem més dades, si a algú li interessa. I crec que aquesta és una pregunta clau per respondre el que em dèieu o el que em preguntaves, Núria. Una altra pregunta que van fer és una pregunta oberta, no?, en la qual deien, per a vostè, quins són els tres espais més importants per a la vida cultural d'un barri? Val? Era una pregunta oberta. La gent podia respondre el que vulgués. No havia una bateria de possibles respostes. La gent podia respondre el que vulgués. El 74% de la gent va incorporar entre aquests tres espais els espais de cultura, si voleu, més tradicionals o que coneguem o que tots reconeixeríem com a espais de cultura, no? Centres cívics, cases de barri, biblioteques, fins i tot, no?, en algun cas, tant, bueno, teatres, encara que en menor mesura, no? El 41% va parlar d'un centre cívic, un Ateneu, també el 41% van mencionar una biblioteca, i això és força similar en tots tipus de barris, com veieu aquí en les dades, renda baixa, mitjana i alta. Però després és molt interessant veure, quan tu li preguntes a la gent una cosa de forma oberta i intentes no parlar només d'aquella idea de cultura tan estricta i tan restringida, el 65% de la gent va incloure en aquesta resposta, es va centrar en espais de vida cultural que són o que van molt més enllà del que nosaltres entendríem, no?, del que tindríem en l'imaginari clàssic com a espai cultural. I la gent va parlar gairebé el 54% d'una plaça, un parc o una platja. Una plaça, un parc o una platja com l'espai més important per a la vida cultural d'un barri. I mireu com aquí hi ha diferències entre els barris. Tots els barris, els barris de renda alta, també reconeixen aquests espais públics, espais de carrer, com espais culturals. Però els barris de renda baixa, encara més, no? Per tant, el que insisteixo novament és la idea d'entendre la vida cultural i, per tant, a on hem d'intervenir com un contínuum entre la vida cultural, no?, en espais i en institucions que s'anomenen culturals,
però també en moltes altres institucions, fins i tot aquí també surt, com veieu, equipaments esportius, mercats, escoles, centres educatius, altres espais de vida cultural. Quan imaginem, no? Quan imaginem una intervenció cultural, crec que el cas inicial que us explicava del Cèntric, no? Podem pensar en els vestíbuls, no? Podem pensar en les sales d'estudi i també podem pensar en la plaça que rodeja, no? A l'equipament cultural. I això ens ho deien quan presentàvem aquests resultats també davant, per exemple, una directora d'un museu, ens deien hem donat l'esquena moltes vegades, o gairebé sempre, a la plaça que tenim al costat del museu. I potser no és que el museu ha d'abandonar l'espai, no? interior i sortir a la plaça i oblidar-se del que és tradicionalment o que està tradicionalment un museu. El que hem de fer és al contrari. Potser moltes vegades la plaça hauria d'entrar al museu o potser generar espais híbrids d'intercanvi, no? entre un equipament cultural clàssic i un equipament o un espai cultural no tan tradicional o no sempre reconegut com a tal. I també una mica per intentar fer, si voleu, un resum de que també he anat dient o d'aportar alguna reflexió més en aquest sentit, insisteixo, no? No tota política cultural, no tota intervenció o utilització o ús de la cultura és una política de drets culturals, no? O sigui, això no és, diguem-ne, veritat, no és veritat que tota política cultural respongui, atengui desigualtats en l'exercici dels drets culturals, promogui l'equitat i, per tant, també, no?, el reconeixement de la diversitat de formes de viure la cultura. No tota política cultural posa en comú i de forma col·laborativa gent diferent, gent en termes de classe social, de nivell d'estudis, d'origen. No tota política cultural fa això, ni apunta a fer-ho. Per tant, no tota política cultural és una política de drets culturals. Insistir en la idea de la cultura com a paradoxa. La cultura, com crec que hem demostrat i estem parlant ara, és un espai de crítica, de transformació social, és un espai de lluita contra les desigualtats, però també és un espai o pot ser un instrument de reproducció de desigualtats. La cultura, i ho dic així, moltes vegades forma part de la solució, però a vegades s'instrumentalitza i és part del problema. És part del problema. Per tant, compta amb una idea ingènua, si voleu, naïf, del que és la cultura. Jo crec que ho hem de tenir present per desenvolupar les nostres polítiques. La participació cultural no es limita a la participació en les institucions. Parlem d'espai públic. Hi ha moltes vegades que la vida cultural, com sabeu, passa fora de les institucions culturals. I la importància és, la idea és com ens connectem. Per això dic, polítiques locals, segurament la gran oportunitat que tenim és que no estem obligats a generar contingut. En polítiques culturals locals no tenim la responsabilitat, o crec jo, no ens centrem només en generar producte cultural, en generar oferta cultural. Moltes vegades el que podem fer en polítiques culturals és intentar reconèixer i, per què no, enriquir, per què no dialogar, amb la vida cultural que ja tenen les comunitats i les persones, amb les pràctiques que ja exerceixen, que ja desenvolupen aquestes persones. I això poden ser pràctiques, insisteixo, que no siguin inclusives, no? I que d'entrada hem de ser capaços de negociar, de veure fins a quin punt això no genera conflicte i des de la nostra visió, no?, de política pública, ser capaços de negociar què és el que podem imaginar i fer conjuntament amb la vida cultural, amb les comunitats, amb les persones que d'alguna manera no se senten interpel·lades per les institucions. Val? Jo crec que aquí tenim, i vosaltres ho sabeu millor que jo, tenim un repte molt important. Insisteixo, la intermediació ha de ser diferent, però això no implica abandonar les nostres responsabilitats públiques, no? Ni tampoc ignorar els conflictes que poden passar-hi, que poden haver-hi en moltes pràctiques culturals. Torno a dir, no tota pràctica cultural és una pràctica inclusiva. Per tant, aquí hem de ser capaços de, bueno, posicionar-nos, explicar, dir quins són els nostres valors, des de quin plantejament parlem de drets culturals i com els drets culturals, per exemple, moltes vegades poden tenir a veure amb formar part d'una comunitat, però també el dret cultural és el dret a sortir-se de la comunitat o gaudir i viure en altres comunitats. Per tant, aquí és important també recuperar aquesta idea. I jo crec que fins ara ho deixaria aquí, perquè el que més m'agradaria és poder parlar amb vosaltres, poder intercanviar, poder veure si això que us he dit us interpel·la en el vostre dia a dia i si us puc ajudar o col·laborar en alguna altra cosa més específica. Com deia la Núria, moltes de les recerques que fem
les tenim penjades en el blog ubicarse.net i també les treballem més a fons en el nostre programa de gestió cultural, que d'alguna manera també volem posar al servei de la ciutat o de les ciutats del món local, perquè creiem que la universitat ha d'estar cada vegada més oberta al que passa en la vida quotidiana i en la vida de les persones i de les comunitats, sobretot també en l'àmbit local. I aquí ho deixaré per ara i, en tot cas, estic a la vostra disposició. Molt interessant, a més amb algunes provocacions, no?, de cara als tècnics municipals que no sabem si estaran o no d'acord amb aquestes idees, per exemple, que les polítiques culturals no només són les que es fan des de l'àrea de cultura. Val a dir que és una idea aquesta de la transversalitat que ha sortit també durant aquesta escola d'estiu amb la defensa d'altres drets. Potser el cas més rellevant era el de la Nora Miralles, que parlant de dret a la seguretat ens deia això, no? La seguretat no només l'ha de garantir la regidoria de seguretat, la policia, sinó que ha de passar per altres àmbits. En aquest cas de la cultura també entenem que la seva proposta és així. No sé què en pensen els tècnics de cultura o de benestar social que ens estan escoltant des de diferents ajuntaments. També aquesta idea, no?, que la política cultural no necessàriament genera drets culturals i aquesta invitació a fer-ho, a més d'una manera en l'àmbit local peculiar, no? Vostè deia no cal generar tant contingut, no cal obsessionar-se en generar contingut, sinó en identificar el que ja es té i, per tant, enriquir-lo. Val a dir que han arribat felicitacions per la seva intervenció, li trasllado, i l'Associació de Joves Gitanos de Gràcia, a banda de felicitar-lo, també li pregunta si hi ha la possibilitat de tenir accés a l'estudi que vostè ha resumit. Sí, ara us poso a través del xat l'enllaç perquè ho vam presentar ahir i ja des d'ahir és públic. La presentació que vam fer, on trobareu les dades una mica analitzades i contextualitzades, però també, això ho dic per si a algú li agrada això, fer una mica més d'anàlisi, jugar amb dades, no és gaire difícil perquè us pengem també i trobareu les dades més, una mica més en brut, amb taules que la pròpia gent podria, en funció, no?, una mica dels seus interessos. És que jo treballo en temes d'adolescència, doncs tu pots mirar per edat. És que jo treballo en temes de gènere, doncs tu pots mirar per perspectiva de gènere. Per tant, també trobareu, i ara ho suposo en el xat, les dades una mica analitzades per nosaltres, però també més en brut per si cadascú vol fer-la servir per interpretar una mica què està passant en l'àmbit on treballa. Mira, crec que ho tinc per aquí. Ara, mentre anem parlant... Ho posa en el xat i no sé si també es podrà trobar a ubicarse.net. Sí, aquest està absolutament en obert i ara també ho suposo, si voleu, pel xat. Ara estic arribant a una notícia que va fer l'ICUB i l'Observatori de Dades Culturals de Barcelona, que és el responsable de l'enquesta, i jo vaig participar com a membre impulsor, però col·laborant des de la universitat, però aquí en el xat us poso... Ah, crec que està per al host and panelist everyone. Un moment, ho canviaré, això. Ara crec que us arriba. Bueno, l'anem posant. Sí. Entretant, li trasllado una pregunta sobre... Durant tota l'escola d'estiu, de fet, hem parlat de drets de ciutadania que no són generalment els habituals dels que més s'acostumen a parlar. En aquest cas, una pregunta relacionada amb la gradació que ocupa el dret a la cultura dins del conjunt dels drets. Ens diuen, si considerem que els drets bàsics són alimentació, habitatge, salut i educació, en quin lloc queda la cultura com a dret bàsic? És un gran debat, perquè al final jo crec que i intento ser molt crític i autocrític amb el propi sector cultural i amb el propi àmbit de treball professional en cultura. Per què dic això? Perquè moltes vegades creiem que el que fem és el més important, no? Si és que no. El meu, això de cultura, és que realment és una cosa que ha d'importar molt a la gent, ha de ser central en les polítiques. Jo bàsicament, estic d'acord amb aquesta idea que els drets culturals han de ser drets centrals, han de ser drets reconeguts. De fet, estan, no?, en la Declaració dels Drets Humans com a drets fonamentals, formen part, no?, fins i tot de pactes internacionals com el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals. Per tant, en principi, en aquests drets, no?, que s'han anomenat, no?, més de tipus, si voleu, subjectiu, però són drets en definitiva, formen part d'una categoria significativa i rellevant
del que han de ser els drets de ciutadania. Per tant, això està reconegut en institucions i en pactes que hem signat com a societat i que, en principi, hauríem de ser capaços de desplegar. Això crec que no és contradictori amb dir que encara, primer, els drets culturals han de demostrar, o la gent que treballem i que impulsem polítiques culturals, hem de demostrar la vàlua que té i com som capaços de fer que la gent, que les persones, que la ciutadania, que les comunitats sentin els drets culturals com a propis. Si a mi alguna persona em diu és que això de la vida cultural, de la cultura, dels drets culturals, a mi no m'acaba d'interpel·lar, no em sento que el que em dieu té a veure amb la meva vida quotidiana, amb el que a mi em falta o el que jo voldria fer, crec que és un element sobre el qual hem de reflexionar, sobre què estem fent i com estem parlant de drets culturals. Perquè els drets culturals no poden ser només els drets dels professionals de la cultura. O sigui, els drets culturals no són específicament els drets de les persones que treballen d'alguna manera vinculada a l'àmbit o al sector de la cultura. Han de ser drets, sobretot, de les persones i de les comunitats. I certament, crec que no són iguals els drets a la salut o el dret a l'habitatge, a l'alimentació bàsica, però que tenen molt a veure també amb aquests drets. I d'alguna forma, és el que intentava dir al final, crec, quan us deia, quan avancen els drets socials, quan avancen els drets econòmics, avancen els drets culturals. I és a la inversa, també, quan d'alguna manera assegurem que la vida cultural es pot exercir de la manera més valuosa i lliure que cadascú considera, això forma part també de l'avanç dels drets socials i els drets econòmics, que serien una mica els drets que crec que estan a la part dels drets culturals. Per tant, jo crec que aquí tenim molt a fer en l'àmbit cultural per ser capaços de veure qui reclama els drets culturals, que no siguem només els que treballem o pensem o fem recerca sobre la cultura, sinó que sigui la ciutadania. I en segon lloc, que ens posem d'acord en com podem generar polítiques i intervencions que facin avançar conjuntament, perquè crec que és com realment ho podríem fer, drets socials, drets econòmics i drets culturals. Però hi ha molt camí per recórrer, perquè certament avui els drets culturals no estan reconeguts socialment, políticament, com a drets, per dir-ho d'una manera, de primera categoria. Jo crec que tenim molta feina a fer aquí. Una altra pregunta que ens servirà per refermar algunes de les idees que han sortit d'una forma més genèrica durant la intervenció. Ens pregunten, hi ha alguna diferència entre desenvolupament cultural comunitari i les polítiques culturals en general? Podem entendre el desenvolupament cultural comunitari com una part d'aquestes polítiques culturals? Sí, no és una pregunta senzilla. Jo crec que fins i tot són dos mons que tenen un àmbit d'intersecció, però cadascú també té la seva, per dir-ho d'una vida pròpia. És a dir, la política cultural, no tota política cultural ha de ser sempre una política amb visió o amb mirada comunitària. Una altra cosa és que ens preguntem sempre quina repercussió, quin impacte té qualsevol política cultural, o si voleu qualsevol política social, és igual, però en aquest cas parlem de polítiques culturals, quin impacte té sobre els drets culturals, no? quin impacte té una política cultural, i particularment sobre el dret a viure la nostra cultura de forma compartida, col·lectiva i comunitària. Perquè moltes vegades fem polítiques culturals, no? De construir grans equipaments, de promoure grans esdeveniments culturals, i no ens preguntem per quina repercussió té això sobre la vida cultural, si realment oferim l'oportunitat perquè la pròpia ciutadania organitzada comunitàriament pugui gaudir i pugui aportar, pugui contribuir a aquests grans esdeveniments, a aquestes grans festivals, grans fires de cultura, grans equipaments de cultura, i per tant moltes vegades el que pot passar és que alguna política cultural el que acaba fent és dificultant la vida cultural comunitària. Per tant, jo crec que aquí ens hem de preguntar per la relació entre una cosa i l'altra. I després, el desenvolupament cultural comunitari no ha de ser només promogut per la política cultural pública o per la política d'una institució pública. Per tant, pot haver-hi molta vida i molt desenvolupament i molt projecte, per entendre, no?, que el desenvolupament cultural comunitari és aquell que, no?, o són aquelles accions que promouen institucions, però també comunitats, organitzacions informals, persones, no?, per, d'alguna manera, fomentar la vida cultural compartida, la vida cultural comuna, que dona resposta a desigualtats i a problemes culturals. Per tant, això no és només
impulsat per la política o l'institució pública. Per tant, hi ha espai per al desenvolupament cultural comunitari que no té per què passar per la política cultural. Tot i que, certament, hi ha moments en el qual es poden trobar desenvolupament cultural comunitari i política pública, política cultural, i pot ser molt ric, és el que us deia prèviament, no? Com treballem, no? A partir de la vida cultural comunitària, la intervenció cultural pública d'una institució. Com ens enriquim, no? Mútuament amb el que la gent d'alguna manera ja fa en la seva vida cultural i el que promovem des de les institucions. Moltes vegades sabent que allà hi haurà conflicte, no? En aquesta intersecció entre institució pública i organitzacions, comunitats, gent que fa la seva pròpia vida cultural en termes comunitaris, hi haurà conflicte en aquest espai de trobada. Però a partir d'aquests conflictes segurament podem negociar i podem imaginar què compartim. I en aquest compartir segurament hi haurà polítiques de drets culturals. Política per enriquir, per exemple, la vida cultural dels adolescents que estan, no?, que fan servir el cèntric, aquest equipament del Prat, de forma espontània, de forma que potser no era imaginada pels propis responsables de la política d'aquell equipament. Doncs en aquella vida cultural més espontània segur hi ha oportunitats perquè gent que no se sent interpel·lada, no?, a participar normalment en la vida de les institucions culturals, ara ho vegi com un espai propi, com un espai també de referència. Jo crec que per aquí puc intentar donar resposta a aquesta pregunta que és molt complexa. Hem d'anar acabant. Li llegeixo, però, dos comentaris que ens han fet arribar sobre la seva intervenció. D'una banda, la Judit Hidalgo ens diu, molt interessant, la perspectiva transversal, la societat és polièdrica. I, per altra banda, la Mònica Mas ens diu, compartim la visió transversal holística en les nostres intervencions. Cert que cada territori és únic i cal analitzar les particularitats concretes per trobar les millors opcions. No és el mateix l'Hospitalet que la Palma de Cervelló. No sé si vol retornar-los algun comentari sobre això que li diuen. Claríssim, això deia, el codi postal importa i molt. Importa perquè sobre el territori, sobre l'espai específic en el que vivim, s'acumulen molts factors d'exclusió moltes vegades i l'efecte aquest del barri moltes vegades dificulta la nostra vida cultural i els nostres drets, però també en el territori, el barri, o si voleu, el poble o la ciutat, és font de vida cultural. I en aquella vida cultural, que és tan específica com pot ser el territori, hi ha un espai d'oportunitat i jo crec que hi ha un espai per també trobar-nos, no?, entre institucions i persones i ciutadania i comunitats. Per tant, jo ho veig així, per això deia, el codi postal importa i molt, per les dues coses, perquè hi ha desigualtat que s'acumula sobre el territori, però també perquè hi ha diversitat i hi ha maneres, no?, de viure la cultura que són, sí, certament específiques i sobre les quals hem de poder treballar. És molt difícil, és a dir, és més fàcil dir-ho que fer-ho, però crec que tampoc ens hem d'agobiar per voler fer-ho tot des del primer moment. I a poc hem d'anar construint, hem d'anar formant part de les comunitats que hi ha als territoris i a partir d'aquí crec que segur que vosaltres mateixos teniu experiències en les quals som capaços d'anar avançant en els drets culturals. Molt encertada aquesta frase que el codi postal ens marca més que el codi genètic. De fet, és una frase que crec que es podria aplicar a pràcticament totes les sessions que hem tingut ocasió d'escoltar durant aquesta setmana d'escola d'estiu de l'àrea de sostenibilitat social i d'igualtat de la Diputació de Barcelona, perquè ha anat sortint constantment, no?, aquest condicionat. Nicolás Barbieri, moltíssimes gràcies per la seva intervenció aquest matí. Gràcies a vosaltres. Nosaltres ara fem una pausa de 15 minuts i després tornem, de fet, amb la penúltima sessió d'aquesta escola d'estiu abans de la cloenda. De fet, ara d'aquí un quart d'hora tindreu l'oportunitat de participar en una de les dues taules rodones que hi ha programades. D'una banda, una sobre memòria viva, comunitat i envelliment actiu i, d'altra banda, una altra sobre l'abordatge del sensellarisme. Ens retrobem d'aquí un quart d'hora.